Sí, és una valoració de la manifestació del 7 de novembre, valoració dels actes, els diferents actes, és a dir, la Fira d'Entitats, la manifestació mateixa, la marxa de torxa i els concerts. La valoració que se'n pot fer és que bé, la presència ha estat notable a cada un dels actes, i ara que com se traduirà dins el futur, que és això també el que ens interessa, una valoració positiva per la participació, ara com fer perquè aquesta manifestació tingui un futur i porti fruita. Per exemple, hi havia la Fira d'Entitat, ha funcionat molt bé també? La Fira d'Entitats, com a mínim les entitats del nord present han estat han trobat això molt positiu perquè ha vingut gent del sud i gent del sud que ha vingut a visitar aquestes entitats i que s'ha interessat per la feina de cada un, però han estat visitar aquestes entitats per gent que no els coneixia, s'han fet conèixer i és això també que és important, me sembla una cosa així. És a dir que ens hem de descobrir els uns i els altres, que el coneixement que tenim els uns dels altres sovint és massa superficials i que aquestes fires d'entitats permet barrejar una mica i tenir lligams i teixir lligams i que això és un dels punts positius d'aquest acte. Sí, s'ha fet, hi ha hagut ressò a la premsa, tant radiofònica, a Reus, evidentment, això cada any ho fa, però de Radio França Rosselló és la primera vegada que en parla, i també de l'Independent. I això és una novetat, no ens hi esperàvem pas. 3 pàgines, una pàgina cada dia, i això és molt interessant. Ara, com continuar que aquesta gent s'interessi per la cultura catalana, per les nostres reivindicacions, això és el punt, una qüestió, i bé, demanarem cita amb el responsable del diari i de la ràdio per mort que aquesta empenta que s'ha donat a l'ocasió del 7 de novembre pugui tenir continuïtat. Que no sigui pas únicament una cosa puntual. Sí, que tingui continuïtat, perquè el combat és de tot l'any, tenim reivindicacions que són clares, que són les que són pel país, i entenem que aquestes reivindicacions han de ser comunicades pels mitjans d'informacions del país. Hi ha hagut més gent que de costum i doncs hi ha hagut també més gent no, jo penso que hi ha hagut com cada any entitats culturals que s'han posat al capdavant de la manifestació i que han tingut les seves reivindicacions, hi ha hagut els sindicats, hi ha hagut els partits polítics que han tancat la marxa i tot això com cada any s'ha sumat, i és això l'important, no? L'important d'un país és una suma d'entitats, és una suma d'entitats molt diferents, i si arribem a sumar tots per reivindicar, llavors guanyarem segur. També acabarem per dos punts del mateix dia, és a dir, la marxa de torxa, se'n pot dir la mateixa cosa, és això, i els concerts de la nit. Sí, la marxa de torxa ha estat una mica curtets amb la previsió, perquè l'any passat amb 200 torxes en va quedar unes 30, i enguany amb 200, en 10 minuts ja teníem tot esborrit i no hauria necessitat fàcilment, i penso que 200 més no hauria sobrat. I el concert és la primera vegada que tenim tanta gent al concert. És força positiu, a més hem tingut 3 concerts molt diferents que han tret un públic diferent, i pot ser que les 11.000 persones que anunciava l'INDEP no és pas una xifra tan ridícula com ho pensem, perquè pel concert han passat molta gent al primer concert per escoltar el tall, però també ha vingut altra gent a escoltar el segon grup, que és el Ralf Dumas,
i encara gent que ha vingut per al tercer grup, hi ha gent que ha marxat entre dos concerts i tot això ha fet Aquí passar. també podríem parlar, com per la manifestació, de molta gent i propostes diverses al Propostes concert. diverses, gent Apreciades. diferent i gent que tots més o menys han sentit el mateix missatge, perquè el missatge era el que era les parets, les banderoles hi eren i tothom ha vist i ha pogut tenir el temps d'apreciar les nostres reivindicacions i tota la gent que ha vingut pel concert, sensible o no a la causa catalana, ha vist aquestes reivindicacions. Sí, l'Assemblea General, que serà el 16 de desembre, aquí mateix al Casal Jaume I a les 7 de la tarda, per elegir una nova mesa i tirar endavant nous projectes, fer un balanç del que s'ha fet, fer un balanç de diverses coses, entre altres aquesta carta del Consell General, votada ja 2 anys. Celebrarem el seu segon aniversari, hem de celebrar perquè és una carta molt bona, però voldríem celebrar també la fruita d'aquesta carta i aquí sabem pas massa què podem celebrar. L'Assemblea General és primer de tot per fer propostes, perquè s'elegirà un president, un nou president. Aquest nou president haurà de ser elegit sobre un programa. No s'elegeix un president per ser tal o tal persona perquè és un amic o perquè pinta bé, sinó que s'ha d'elegir un grup de persones que vinguin amb propostes clares i que vulguin defensar bé el que defensa la federació, és a dir, la llengua, la cultura i la identitat del país.